Com anem? Avui parlarem d'un tema que per molta gent ve a ser un problema, una molèstia. Què fer amb les podes? Ens acompanyeu? Som-hi! Si tenim un jardí, un hort, i tenim arbres, arbustos, doncs de tant en quant els hem de podar. I el més comú que jo he vist és demanar, no sé si a l'Ajuntament, que portin aquestes bosses gegants d'obra i que s'ho emportin. Però jo sempre que veig aquestes bosses grans pel carrer penso, no, quanta fertilitat que s'estan emportant d'aquest terra i que després hem de comprar sacs de compost o el que sigui per tornar aquesta fertilitat justament que hem anat traient a base de podes i podes, que són les plantes que absorbeixen de baix i la treuen cap amunt. Aquests sacs que comprem, a més, doncs, és generar encara més residus. Són més impactes al medi ambient i al final més calés. Què us sembla si girem la truita a aquest tema? Què us sembla si comencem a veure que aquestes podes són un regal de les espècies perennes que han vingut aquí per quedar-se més temps per millorar la fertilitat del nostre sòl. I a més de millorar, protegir el sòl del sol. I així caldrà regar menys i a més això s'acabarà transformant en adob natural. És que tots són avantatges. Doncs mireu, el que hem fet nosaltres aquí és acumular totes les podes que teníem aquí, en aquest espai que de moment no fem servir per l'hort. Tampoc ens hi hem escarrassat massa. Vaig tallar-ho el màxim que vaig poder i ho vaig començar a acumular aquí, posant a sobre les coses més pesades, com algun tronc que teníem o algun tros d'arrels d'un test sencer, doncs a sobre perquè fes pes i el màxim de matèria toqués el sòl, perquè és allà on es comença a descomposar. Un cop ho vam tenir tot acumulat, amb aigua de pluja que tenim dels dipòsits, ens vam començar a regar perquè estigués el màxim humit possible i després amb unes teles que teníem ho vam tapar perquè aquesta humitat intenti descomposar al màxim aquesta matèria que, com sabem, trigarà. Però és un espai que no fèiem servir, no ens molesta, tampoc fa molt de lleig, així tapat, i al final, al cap de temps, a sota guanyarem una capa d'humus, de compost vegetal en aquest cas, que podrem fer servir per moltes coses. I tot això amb cost zero. He vist gent, com el Santi Soto, per exemple, del BG de les Hades, que ho posa en un límit del seu terreny, tota una filera allà al costat de la tanca, i ni ho tapa, ho deixa allà i sap que al cap d'un any a sota hi haurà un humus, un compost que després el filtra perquè quedi fi i allò ho fa servir, per exemple, per fer planter. Al final tot és veure des d'una altra perspectiva i veure que un problema pot ser una oportunitat, pot ser una solució i que a vegades a sota d'on menys ens ho esperem hi podem trobar un tresor. Què me'n dieu? Comencem a aprofitar les podes en comptes de llançar-les generant més residus o cremar-les directament. Deixeu-me als comentaris aviam com ho feu vosaltres i així compartim tota mena de coneixements i estratègies per gestionar aquests regals. Apa doncs, fins la propera!